El Departament de Salut ens ha confirmat els 2 primers casos positius de coronavirus a la ciutat de Tàrrega. Es tracta d'una parella de més de 70 anys que van anar a Benidorm en un viatge de l'Inserso. Malgrat la gravetat d'aquesta situació, han de ser positius en el sentit que es tracta de 2 casos lleus que no han requerit ingrés hospitalari, sinó només confinament domiciliari, i de l'altra banda també el fet que no hagi estat casos de transmissió comunitària, és a dir, no s'han contagiat aquí a Tàrrega, sinó que es van contagiar durant el viatge. Malgrat tot, demano a tots els targarins i targarines que facin cas de les autoritats sanitàries i es quedin a casa, guardin les mesures de confinament necessàries per tal d'evitar un contagi massiu de la malaltia. D'altra banda, voldria aprofitar l'avinentesa per donar les gràcies, en nom meu i de tot el consistori, a l'equip sanitari del CAP de Tàrrega per totes les actuacions que estan duent a terme, als cossos de seguretat, Mossos i policia local que estan vetllant perquè el confinament s'apliqui, la brigada municipal que està a punt per les actuacions que convingui, també un agraïment molt especial a tots aquells treballadors i treballadores que estan atenent als establiments de productes alimentaris i a les farmàcies per tal que no ens trobem desabastits en cap moment, i finalment també els mitjans de comunicació que ens ajuden a informar a tota la ciutadania en aquests moments en els quals es necessita saber què està passant. Només em queda dir-vos que ens en sortirem, que hem de ser forts i valents, però que ara mateix el que necessitem és quedar-nos a casa. Per tant, quedem-nos a casa i continuem endavant.